Això podria haver acabat molt malament. I can hear noise from inside the boat. Something's going on. Knock, knock. Morning, Charlie. Hello, How are you? Not too bad, not too bad. What's going How are on? you What are you doing? Oh, Millor t'explico la història des del principi. Te'n recordes l'altre dia que estàvem a baix veient la tele and you were in the... i tu em vas dir que ensumaves alguna cosa, hi havia un olor, i jo no et faig cas, no vaig fer-te cas. Llavors tu vas marxar i jo em vaig quedar ja mig adormit, i llavors Claire va venir i va dir: què és aquest fum que surt del vaixell? Oh, mare del Tano, teníem un problema amb el calentador. El problema era... Mira, t'ensenyaré. Aquest tub és la línia del fuel que estava danyada, fins i tot tenia pèrdues, perquè estava tocant el tub d'escapament. Aquest tub també estava tocant el tub d'escapament. Això és el tub per la bomba d'inflar l'auxiliar. I estava tocant justament ahir i es va fondre i fins i tot va crear un forat al tub d'escapament. D'aquí no ho pots veure. Ara posaré un vídeo. Va fer un forat al tub d'escapament i els fums s'escapaven i això estava tot ple de fum. I el fum ho recollia el ventilador del calentador i ho repartia per la cabina. Llavors, sí, estàvem respirant el fum d'escapament. Així que era molt, molt perillós. El que va passar és que... Mira, jo ho anava a arreglar. Llavors vaig pensar, mira, canvio la línia de fuel, arreglo el tub d'escapament, però llavors, mirant per parts, per aquest model, vaig veure que tenia un recol. Estava retirat del mercat. Llavors ja em vaig començar a espantar. Val que el recol era només pel manual, però és un d'aquests equips xinesos i... A veure, jo no culpo la màquina funcionava bé. Culpo més la instal·lació i també que jo no tenia gaire en compte, tenia coses per aquí, les coses de l'auxiliar, coses que es movien i això no està ben aïllat, però encara i així hem anat per un amb grau marí, un autoterm, i ara vaig a instal·lar-lo. El problema que tinc amb l'autoterm és que en les instruccions t'especifica que la sortida, el tub de sortida, perquè he comprat el de 4 quilowatts, el tub de sortida ha de ser de 90 mil·límetres. Aquí tinc el tub de sortida, el tub per la 90 mil·límetres, té que ser 90 mil·límetres fins la primera sortida d'aire, fins a la primera ventilació. I això és el que estic fent aquí. Estic fent aquest forat més gran perquè pugui entrar aquí, després hi ha un altre forat i després d'això espero que ja passi fins la primera ventilació. És aquest forat d'aquí. Ho estic fent més gran. I llavors hi ha un altre forat a baix. I potser també ho canvio la posició i ho poso allà, perquè un altre problema que tinc és que això venia des d'aquí, anava cap a baix i feia una volta d'uns 180 graus, i això no és ideal, no va bé. Podeu tornar a posar aquí, perquè no trobo on posar-ho, però la meva idea és posar-ho allà i fer una sortida més recta, sense tanta volta, a l'inici, perquè això s'estava sobrecalentant. Llavors, un altre problema que tenia, jo crec que perquè això s'estava reduint aquí i a sobre donava tanta volta, això s'estava sobrecalentant i la flama anava cap al tub d'escapament. I això estava més calent del normal i això va afavorir el problema. Així que, posem-lo bé i posem-lo nou.
somewhere to hold my screwdriver? Bé, ja comença a semblar millor. Ja comença a passar només una mica més. This is the new ship communication system. Bé, això és l'altre costat, a la cabina. Ja hem passat el tub fins aquí. Llavors, aquí tenim 90 mil·límetres fins a la primera sortida. I ja ho connectarem bé. Ara Ian està a l'altre costat. Hello! Ahoy! Molt bé, molt bé. Very good. Bé, aquí tenim el calentador Autotherm. Val? Vam decidir anar per l'Autotherm, vam decidir anar per una bona marca, perquè teníem problemes amb el xinès. I la decisió es va prendre perquè no és només jo, és la meva família, és la meva dona, que és gran part, una part important d'aquest vaixell, i ella és la que més va insistir per anar per un bon calentador. Aquest està actualment certificat per vaixells. Llavors no tindrem cap problema amb les assegurances o els inspectors. I vam decidir anar per aquest. Anem a fer l'unboxing. Aquest és el tub d'escapament. Aquest tub d'escapament està molt bé, però no és el que farem servir. Farem servir un altre que ja us ensenyaré després. Si fas servir aquest, de tota manera, no està malament. Però realment no és per ambient marí, no està fet per un vaixell. Aquí tenim el calentador mateix, amb els connectors, i aquesta és l'entrada de fuel. El primer que veig ja és que l'entrada de fuel sembla més petita. Llavors, segurament fa servir menys dièsel. L'entrada d'aire i la sortida de gasos. Aquest és el silenciador de l'entrada d'aire. D'aire de combustió, Els cables de potència amb els dos possibles. Tenim un maneguet per al dièsel. No ho sé si ho faré servir, potser faig servir un de millor. Això és el silenciador del tub d'escapament i aquest és molt millor que el xinès perquè, si ho veieu, està tot soldat, no té pèrdues. Llavors, sí que pots fer servir aquest al teu vaixell si vols, però això està realment dissenyat per una autocaravana i farem servir un marí, un aislant pel tub d'escapament, instruccions. Això és per la bomba, per subjectar la bomba de dièsel. Són abraçadores, més abraçadores per al tub d'escapament aquestes. Aquest és el cable de potència de la bomba i el del control, pel panel de control. Tenim la bomba mateixa. Sembla bastant gran. Espero que sigui tan silenciosa com diuen. Més abraçadores i algunes brides. I l'emissor de fuel del tanc de combustible, que no ho farem servir perquè tenim el nostre mateix, ja que estem fent un retrofit realment. Molt bé, anem a veure la segona caixa, que és la del kit marí. Aquesta és la segona caixa, que és la caixa que et ve si ordenes el kit marí. Aquest és el tub d'escapament que farem servir. Ve tot en una peça, amb el silenciador integrat, i no tens que fer cap connexió, només la connexió al calentador i a la sortida del vaixell.
Aquest és el que farem servir. Porta una mica d'aïllant per als tubs. Això és el suport que pots posar. Suposo que aquesta part és per de 2 quilowatts i aquesta part és per el de 4 quilowatts. Ho pots posar així o així. Val, aquí tenim el que és això. Ah, sí. Això és... Mira, vam pagar una mica extra i vam anar pel controlador de confort. Es diu controlador comfort, no sé si ho podeu veure. Aquest és el comfort controller, es diu. Controlador de confort, que és el que anirà a la cabina. I també vam anar per al mòdem. Aquest és el mòdem que va amb una SIM card, que la SIM card no ve, s'ha de comprar. I a veure si us ensenyo com instal·lar això. Llavors ho pots controlar des del teu telèfon i que el vaixell estigui calentet i preparat per quan arribis a la marina. Ve 1 metre de tub, però ja tenim 4 metres instal·lats al vaixell. Llavors segurament això no farà falta. Una mica més d'aïllament pel tub d'escapament. Un altre emissor de fuel, de combustible, que no farem servir. Bé. Aquí tenim el reductor. Aquest és el reductor de 96 a 90. 96 a 90. Vaig ordenar un, no sé per què venen dos, em sembla que devia venir un gratuït amb el kit i jo he ordenat un altre, així que si a algú li fa falta, això es posa aquí perquè la sortida del calentador és 96 i el mínim tub recomandable és 90. Això, 96 a 90. Ve amb una ventilació que no farem servir perquè ja tenim instal·lades al vaixell i aquest és el fitting de sortida de gasos al vaixell. No sé si ho faré servir perquè tenim el bay i jo crec que farà servir el bay perquè està bé i si la mesura és la mateixa faré servir el bay. Aquí tenim més trossets i això és el filtre per la bomba de combustible. I ve amb un detector de CO, monòxid de carbó, que suposo que deu ser obligatori que t'ho enviïn ara. En fi, tinc 3 al vaixell i cap d'ells va funcionar quan vaig tenir el problema. En fi, llavors això és tot. Anem al vaixell a instal·lar-lo i moltes gràcies a la meva estimada camera woman i algú més que està aquí mirant. Es creu que hi ha alguna cosa per ella a la capsa. Molt bé, és un dia plujós, però jo puc seguir treballant gràcies a aquest tancament, que és el millor que he posat en aquest vaixell. Un altre cop té molts detractors, però a mi em va molt bé, estic molt content perquè si vull fer una navegació més esportiva ho trec, o puc navegar amb ell posat, o puc treballar al meu vaixell, o puc fer el meu menjar aquí, fins i tot quan està plovent, i ara faré la meva feina aquí, i el primer que haig de fer és treure, no sé si ho pots veure, treure el bay. El bay encara està aquí i s'ha de treure. Vaig a treure aquest i decidir finalment a on vull el nou. Em sembla que ho posaré a aquella cantonada d'allà, al final. I així tindrà una entrada més recta. Ja veurem. Bé, ja he tret el bay i el primer que veig és que és molt lleuger. Aquest és el xinès. Se suposa que és 5 quilowatts, és més gran que el nou, però el nou és més petit, però és més pesat. Em sembla més robust. El que he vist als ressenyaments és que les parets d'alumini són més gruixudes. Així que posarem aquest.
Morning. Bon dia, Just sometime. bon dia, arribes just a temps. Well, I dismounted the other one. No, ja he tret el vell, Just sometime. però arribes just a temps perquè ara vull marcar i és una mica difícil, necessito les dues mans. És el moment de prendre decisions. És el moment de prendre les decisions. Bé, la decisió ja està presa, anirà allí, però és el moment de marcar exactament a on. You mark? Sembla bé. Ja ho tinc. You can go higher, Pots anar una mica més a dalt. Una mica més a dalt. but this is Això potser és un problema perquè aquí està la sortida d'escapaments. Pots provar primer? no, the problem is Mare de Déu, Ian, què fas? Estàs fent forats al meu vaixell. Endavant! go ahead. Molt bé. Ja estem arribant al final. Getting there. Still not finished. Encara no està acabat, Much more. però ja està molt més endreçat i net de lo que estava. We're finished. Hem acabat amb el tub d'escapament. Properly. No sé si ho podeu veure. Now. Està ben aïllat ara. Vaig a posar la càmera en un altre angle a veure si ho podeu veure millor. So I Bé, can't- no, I cannot no see veig what the camera el que la is càmera looking està at, but I hope you enfocant, can see però espero que podeu veure la connexió del tub d'escapament que està ben aïllat ara. Aquí el tub de color negre, el gros, està el silenciador, que és més gran del que em pensava. Llavors, era una mica de problema. Això ho heu de tenir en compte si heu de ficar aquest silenciador. És bastant gran. Okay, and the exhaust goes I there. aquí està la sortida de gasos. The ducting is not finished. Els tubs encara no està acabat, el tub, s'ha de posar bé. I hem de posar les connexions. La bomba ja està connectada, però no està degudament fixa. S'ha de cargolar. I ara anem a veure com passo els cables de la bateria. Molt bé. Bé, aquesta és la cabina del nostre Hunter 376 i no us he ensenyat com passar el cable perquè estic sol, és difícil de filmar i només és passar un cable, no hi ha res interessant per vosaltres. Llavors, ho he passat per ahir, el tanc de combustible està allà a l'esquerra i això era la part més fàcil de passar. La part més difícil era passar per aquest forat, però ja ho he passat i ara tinc una guia aquí. Cada cop que passo un cable, poso una guia. Aquí em sobra una mica de cable, però no tinc prou per arribar a la bateria. Llavors faré una connexió aquí. Aquí tinc els fusibles, els poso aquí per si siguin accessibles si tinc que canviar en el futur. I vaig a fer una connexió aquí. Aquests cables que venen de la bateria, he decidit quedar-me amb aquests cables perquè són fins i tot més grossos i estan en bon estat. Vaig a fer la connexió aquí, perquè aquests igualment no arriben a la bateria. I ara ja està, connectar això i després canviar el control de panel, que aquell és el xinès. Ho haig de canviar per al nou. M'agrada fer servir aquests connectors. Crec que són ideals per l'ambient marí, perquè al mateix temps que fas la connexió ja queden aïllats i són impermeables. Llavors la bateria ja està connectada. Bé, això ja està tot fet. Aquesta és la línia de fuel. Aquest és el filtre i va cap a la bomba. La bomba està allà, però no la tinc cargolada. No està fixa. Necessito fixar-la.
perquè té la inclinació perfecta que diu el manual d'instruccions, però realment, fins i tot sense cargolar-la, no fa cap soroll, és molt silenciosa. Molt bé, tots els cables ja estan connectats, l'únic és aquest cable de la bomba que és molt llarg, però no el vull tallar perquè el deixo aquí de moment, perquè té connexions a les dos costats, llavors és difícil de tallar. La unitat mateix ja està tot aïllat, els tubs aïllats, el tub d'escapament. Fins i tot quan està treballant pots tocar, perquè està ben aïllat. Això ja està. Aquí ja està acabat. I ja podem fer servir aquest locker. I hi ha un cable que va per aquí amagat. Ara ho tinc amb cinta, però ho tinc que amagar bé, ho tinc que posar bé. Per amagar-lo bé, que és el cable que va al control, el panel de control que està allí, està a la cabina, i aquí tinc el mòdem, el Q-Start mòdem, que si compres aquest mòdem és molt fàcil d'instal·lar. Has de connectar per un costat a la unitat i per l'altre costat al panel de control i posar l'antena, i és com un pont al mig. De moment ho tinc aquí, però posaré una capsa que ho protegeixi aquí per guardar-la. Molt bé, ja tinc els cargols. I llavors el que fa és que et pots connectar al teu telèfon. Ara, amb l'app que he baixat des d'Autoterm, puc controlar la unitat des de casa i puc fins i tot controlar alguns paràmetres com la temperatura o quin sensor puc fer servir en cas que tinguis un sensor exterior. Bé, aquest és el soroll que fa la bomba. No sé si ho podeu sentir pas. És molt, molt silenciosa. Sentiu el clic? Comparat amb l'altre, que era com un martell pneumàtic, la veritat. I aquest està començant. Ara podeu escoltar, s'està encenent i ja va. Com veus, pots tocar el tub d'escapament. Bé, ara està fred, clar, però fins i tot quan porta algunes hores treballant, comparat amb l'altre, mira les marques que va deixar l'altre. Va deixar aquestes marques. Jo crec que aquí hi havia fins i tot risc d'incendi. Mira quines marques. No estava ben aïllat. Llavors, això era un perill. Però ara tenim molt més espai, tot està ben adreçat, treballa millor i ja està. Molt content. El treball ja està fet. Bé, ja està treballant. A veure si puc encendre la llum. És molt, molt silenciós. No et puc garantir encara si és millor que l'altre. De ben segur treu més aire. El ventilador és més potent, ja veurem el calor. Però bé, ja estic content. Aquesta és la primera sortida d'aire. El que no estic content és amb aquest detector de CO, perquè no es va disparar. I funciona bé. Aquí tinc un. Aquí tinc un altre, que en teoria és de fum i CO, monòxid de carboni. Funciona bé. Aquí tinc l'última sortida d'aire. Sí, està funcionant bé, aire calent. I aquí tinc l'altre detector de monòxid de carboni. Cap d'ells es va disparar el dia que vaig tenir el problema. He llegit sobre això i sembla ser que tens que tenir molt monòxid de carboni perquè les alarmes es disparin. Si l'alarma es dispara és que moriràs a la propera hora.
Llavors suposo que no tenia prou CO o no tenia la quantitat de CO que necessita. Probablement hi havia més diòxid de carbono, perquè la combustió era bona. El que estava era tenint els fums d'escapament, i aquests, el CO2 és més pesat que l'aire. El CO2 va cap avall, però no és tan perillós, no et matarà a la mateixa velocitat que el CO. Llavors suposo que aquest és el problema. M'han enviat un altre amb l'equip. Aquí tinc un altre. Deu ser mandatori ara. M'han enviat un Free Angel i ara ho posaria a un altre lloc i ara tindrem 4. Un altre cop. Quan vulguis activar, un toc. Li dones un altre toc i entres als menús. Aquest és el menú del calentador. A veure si puc posar l'altra mà. Aquest és el menú de ventilació, perquè pots ventilar només. Aquí són les configuracions. Ja he posat la fetge, la data i l'hora. I aquests són els temps. Si pots programar els temps. Molt bé. Llavors vas al de calentador i tens diferents opcions. L'opció de temperatura. Sembla ser que amb aquesta opció el que fa és que treballa tot el temps i quan arriba a la temperatura que has posat d'objectiu, baixa la calor però no s'apaga del tot. Molt bé, aquest el modo temperatura. El de potència el que fa és que pots posar la potència que tu vulguis i treballa tot el temps i poses més o menys potència. No li importa quina temperatura fa, ell treballa. Només la potència. Aquest és l'opció de calor i ventilació. No sé molt bé el que fa, la veritat. Suposo que calenta i el ventilador funciona, però sempre fa el mateix. Llavors, no sé molt bé. Aquí em sembla que el ventilador el pots posar amb més potència. I aquí és el modus termostato, que s'assembla molt al de temperatura, però aquí sí que separarà. Quan arribi a la temperatura objectiu, separa, o una mica més, i es torna a encendre quan està una mica per sota de la temperatura objectiva, potser 2 o 3 graus, no ho sé. Llavors es tornarà a encendre. Llavors aquests són els diferents mòduls que tens pel calentador. Quin prefereixes tu? Quin t'agrada més? Millor que el de la temperatura. Pots triar el modus cada cop, no és que ho deixis configurat així i ja no ho toques, Sí. Té un sensor aquí. Continuarà calentant fins que els 18 graus arribin aquí. O 20 o 21, el que posis. Sí. Bé, té un sensor, El termostat és la funció. Ara, el modus de ventilació, no estic segur. Sí, pots posar els ventiladors només, si vols airear el vaixell. Sí, aquí pot ser una mica. Vols que corri l'aire, només els ventiladors, no el calor. Sí, per exemple, sí. Ho pots fer servir com un ventilador. I la configuració pots posar l'hora, la pantalla, configuració de pantalla, el calentador. Què és el calentador? A veure. Pots triar el sensor. Si tens un altre sensor, pots tenir un sensor exterior i llavors pots triar aquí quin sensor vols. Però aquí només tenim un, el del panel. I ja està. Això és tot. I els temps, la programació. Aquí pots programar que s'encengui sol. Quants temps tens? 3. Pots posar 3 programes amb temps encès i apagada. Habilitar, ajustar,
Allà està el temps d'inici i el temps de finalització. Pots posar fins a 3 programes. Està bé. I això és tot, amics. Moltes gràcies per la vostra atenció i la paciència, si és que heu arribat fins aquí. El capítol d'avui ha sigut una mica llarg, però no sabia per on tallar i s'han quedat moltes coses sense dir. Espero que us hagi entretingut. Si és així, sisplau, compartiu-lo i subscriviu-vos. Fins aviat, amics!